M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra. Hi ha imatges que generen rebuix immediat. Obrim un dipòsit de vi i allà està una capa blanca, fina o arrugada, flottant sobre el vi. Molts dirien, això està picat. I pot ser sí, o pot ser no, perquè el que estem veient és un vel de llevats. I darrere d'això hi ha una de les històries més fascinants i més mal enteses del món del vi. Avui a Va de Vi parlem d'aquest vel, d'on ve, què fa i per què pot ser tant un problema com una oportunitat. El vel de flor, veloflor en castellà, no és cap invenció moderna, tampoc una excentricitat del vi natural. És, de fet, una de les formes més antigues de treballar el vi. Ens n'anem cap al sud, a Andalusia, a Jerez, Sanlúcar de Barrameda, a Montilla Moriles. Ahí, des de fa segles, hi ha vins que no s'entenen sense aquest vel. Els finos, les manzanilles, vins que en lloc de protegir-se de l'aire, conviuen amb ell. També al Jura, a França, trobem els vins sous voile, sota vel. I si rasquem més, trobem pràctiques semblants en altres llocs d'Europa. És a dir, abans que existiren denominacions com natural, ja havia gent treballant amb aquest fenomen. Per què? Per necessitat. Perquè abans no hi havia fred, ni filtres estèrils, ni sulfits controlats com ara. I el vi en contacte amb l'aire podia convertir-se ràpidament en vinagre. El vel és, en origen, una resposta a aquest problema. No és una flor, malgrat el seu nom. Tampoc és una capa passiva. És vida, són llevats, majoritàriament del tipus Saccharomyces cerevisiae, però no qualsevol. Són soques capaces de viure en superfície, en contacte amb l'oxigen, formant una mena de biofilm, una pell viva. Aquesta pell consumeix oxigen, metabolitza alcohol i transforma el vi des de dalt. És com una frontera entre el líquid i l'aire, però no una barrera tancada, una frontera activa. I així està la clau. El vel no elimina l'oxigen, el gestiona. Durant molt de temps s'ha dit que el vel protegeix el vi. Sí, és cert, però només en part. El vel pot limitar el desenvolupament de bacteris acètics, els responsables del vinagre. Ho fa perquè consumeix oxigen abans que ells. També produeix compostos com l'acetaldeïd, que donen aromes característiques. Però, al mateix temps, el vel transforma profundament el vi. La fruita desapareix o es diminua. Apareix notes de poma seca, ametla, fruits secs. La boca es fa més seca i més tensa. No conserva el vi tal com era. El canvia. I això, depenent del que busquem, pot ser meravellós o pot ser un desastre. Hi ha un altre tema que sempre genera debat, la famosa volàtil. L'oxigen afavoreix la producció d'àcid acètic. Això és clar, però el vel pot jugar un paper interessant, competint per l'oxigen i modificant la percepció aromàtica del vi.
no elimina la volàtil, però pot integrar-la, fer-la més complexa, menys agressiva. Ara bé, això només passa si el vi és estable. Si es trenca, si es fragmenta, si deixa zones descobertes, l'oxigen entra sense control i la història canvia. I ara arribem al vi natural. Així és on les coses es tornen més difuses. En molts vins naturals, el vel no és totalment buscat ni totalment evitat. Apareix perquè no s'omplin del tot els recipients. No s'utilitza sofre i els llevats indígenes fan la seua. A voltes, el vinyater el veu i decideix deixar-lo. Altres vegades intenta controlar-lo. I en alguns casos, sí, el busca expressament. Però no és el mateix que a Jerez. Ahí, el vel és una cultura dirigida, afinada, durant generacions, amb condicions molt concretes. En el vi natural, sovint és més lliure i més fràgil. Això té conseqüències. Parlem també de l'alcohol, perquè així hi ha un altre malentès. Podríem pensar que un grau alcohòlic elevat impediria la formació del vel de flor. Però la realitat és més complexa. La major part de llevats i microorganismes pateixen amb l'alcohol. Però les soques adaptades al vel de flor poden continuar desenvolupant-se en vins de 15 graus o més, com ocorre a Jerez. De fet, aquest alcohol elevat ajuda a seleccionar aquestes llevats especialitzades, eliminant part de la competència microbiològica. I què diu la ciència actual? En els últims anys s'ha investigat molt sobre aquests llevats, com formen biofilms, com metabolitzen l'estanol, com produeixen compostos aromàtics. Sabem, per exemple, que podem consumir no només alcohol, sinó també glicerol, que modifiquen profundament l'aroma del vi i que interactuen amb les altres microorganismes de forma encara no del tot compreses. En el context del vi natural, la investigació encara està començant, perquè cada vi és un món. Cada amfora, cada bota, cada celler és diferent. Aleshores, és un defecte, una desviació? Clar, a voltes sí, però altres vegades és una elecció, o almenys una acceptació, una manera de dir deixem que el vi evolucione, que respire i que es transforme. El problema és que això no es pot fingir ni maquillar, és un camí sense xarxa. Al final, com sovint en el vi, no es tracta de què el veiem a la superfície, es tracta del que passa en la copa i sobretot del que passa quan el beus. Salut i vi! I és moment d'estar units